Dona la terrassa d'un cafè és obra de Josep Birguiboada, que és un autor que va néixer a Olot l'any 1872 en el si d'una família d'artistes. El seu pare era Josep Berga i Boix, que era un dels integrants de l'Escola d'Olot juntament amb els germans Vayreda. La societat olotina en aquells moments era una societat molt tancada i Berguiboada no es reconeixia en aquesta societat tan closa, sinó que els seus ideals anaven una mica més enllà. Berguiboada va ser un artista que va realitzar, diguem, diverses facetes de producció, sobretot pintura, escultura, dibuix i sobretot dibuix publicitari i cartells també. I ara, tornant una mica a aquesta obra, podem dir que és una obra que s'hauria de situar, diguem, a l'entorn dels anys 1913, i és en aquest moment que, ofegat per aquesta societat olotina, decideix marxar. Ja havia fet un intent primer d'anar a Figueres, que no va sortir bé, però és aquest 1913 que guanya la càtedra de l'Escola de Belles Arts de Sant Feliu de Guíxols i també de l'Escola de Noies de Sant Feliu aquest 1913. Per tant, bueno, va intentar que les noies que assistien a aquestes classes, a les seves classes, poguessin aconseguir un cert grau d'emancipació i una certa equiparació, diguem, que els hi podia donar una independència econòmica, sobretot si podien guanyar-se la vida elles mateixes. Fet, a part d'altre tipus de material gràfic que s'aplicava, diguem, a tota l'escola, podem dir que va posar en valor tota una sèrie d'oficis vinculats a les dones, sobretot en el món del bordat i de les puntes al coixí. És una obra en la qual el personatge principal és una dona i està, diguem, en una posició que no és gens habitual en aquests moments, ja que, diguem, que la dona no era una dona que participava de les activitats socials, sobretot de cares a l'exterior, és a dir, una cosa és a dintre les cases, però de cares a l'exterior hi havia tota una sèrie d'activitats que no podien fer les dones d'una forma, diguem, per elles mateixes, sinó que havien d'anar acompanyades, diguem, el seu home, el seu pare, etc. No? I en canvi, en aquesta obra, tenim una dona que està realitzant una tasca, és a dir, està en un cafè, en una taula, i sola. Això era una cosa gens habitual en aquesta societat de principis de segle. Les dones que duien a terme aquest tipus d'activitats eren dones no d'una vida, podríem dir, certament pecaminosa, no? I en canvi, en aquest cas, trobem que aquesta dona, que és una dona que va ben avillada, és una persona d'una societat burgesa benestant, està realitzant una activitat que no és pròpia d'una dona, diguem, del seu estatus social en aquestes circumstàncies. Té una copa al davant, sobre la taula, té una copa. Evidentment, és una copa, en aquest cas, no queda molt clar quin tipus de brevatge és el que s'està prenent, però en tot cas hi ha un referent a l'altre cantó d'aquesta copa, que és el sifon. El sifon normalment era un additiu que s'afegia a certes begudes alcohòliques, sobretot de gran graduació. Berguiboada també havia realitzat diversos dibuixos publicitaris per a diferents cases, entre elles, doncs, alguns tallers de sants d'Olot i també per alguna empresa que ell havia intentat engegar, que es deia Ars Nova. I sempre l'element femení hi apareix molt representat. Es podria pensar que això fos una preparació per algun tipus de cartell
d'aquesta marca ubicada a Sant Feliu. De totes maneres, no es pot confirmar de cap manera. Bergui Boada utilitza, diguem, l'aquarel·la amb un tractament més clàssic d'aquest món, sobretot a la part superior, en el món del salatge i en el propi mar, però en canvi la figura sí que el tractament que li ha donat està a mig camí entre un tractament d'oli i un tractament d'aquarel·la. Aquesta senyora està interpel·lant directament a l'espectador, l'està certament desafiant amb una mirada fixa, diguem, cap a nosaltres, en aquest cas, que som molts qui visionem l'obra. Aquesta dona el que fa és celebrar la vida i, per tant, ho està celebrant com sol fer habitualment, és amb alguna copa. L'únic que no, normalment això es fa amb altra gent i es celebra conjuntament.